Procuro, sempre que vinc a la plaça, procuro passar per la passarel·la i recordar ma mare. Estàvem molt connectats amb ma mare, llavors qualsevol cosa que em recordi a ella és especial i sobretot això, ella va ser cònsol d'Andorra, s'estimava molt la parròquia i llegir alguna cosa així aquí et fa pensar en tot el que va fer per Andorra. Va ser dels que va promoure, no m'agrada dir que una sola persona va promoure perquè és tot un equip comunal, va promoure la construcció d'aquesta passarel·la, també com una connexió entre dues institucions molt importants d'Andorra, que és tres en veritat, que és el govern i el Consell General, i aquí el Comú. Llavors, sí, és una miqueta emblemàtic en el sentit, o significatiu més que emblemàtic, perquè ella va estar a les tres institucions, va ser cònsol, va ser consellera molts anys i va ser ministra un curt temps. Sí, és especial. Li passarem la paraula a la senyora Rosa Ferrer, cònsol major d'Andorra la Vella. Però m'he quedat aquí embabiacada després d'aquesta brillant exposició. A nivell personal, era algú molt proper, era algú que et deixava equivocar-te i que aprenguessis dels teus propis errors. Donava consell sempre, però te'l donava 2 vegades. No t'intentava deixar que et desenvolupessis una miqueta tu mateix. A nivell professional era una persona supertreballadora, treballant i estudiant fins a altes hores de la nit, algú bastant altruista perquè a nivell va dedicar molta de la seva vida a la política i la política sí que és molt agraït d'una banda però també és desagraït de l'altra i va estar no sé quants anys, 20 anys al servei d'Andorra, així és com la recordo. La Rosa és una persona que era una dona feta a si mateixa. Ella va començar durant molts anys, va estar treballant com a secretària i va anar fent, es va anar formant i va anar creixent i ella era una persona amb molt caràcter, molt motivada políticament, tenia uns interessos socials realment profunds i penso que tota la seva trajectòria va anar en aquest sentit. No tothom té un familiar tan directe amb una estructura així, amb el nom de la seva mare o alguna cosa. Llavors, sí, clar, és superespecial, sobretot que ma mare s'estimava molt Andorra i jo també. Llavors, que quedi per sempre, Clar, és tot un honor. Va ser la primera dona consellera general. Era una dona que tenia el seu caràcter però que també tenia una certa timidesa i que quan... Això és el que recordo, que quan la van nomenar va patir una mica, fins i tot, és a dir, parlava de patir perquè se'n anava en un món que potser no estava mentalitzat, era la primera, i havia d'obrir camí. Jo penso que se'n va sortir molt bé, però bé, i d'altres dones després han vingut a la política. El fet de ser la primera consellera general va ser un fet important. Ha anat diferent un de l'altre, no? Per exemple, el posar la passarel·la al nom de la Rosa Ferrer va ser una mica volgut amb la intenció de dir era una infraestructura que ella va fer possible i per tant vam pensar que era el lloc ideal per posar-li el seu nom. I vam aprofitar per ficar el nom també a l'Escola Bressol Conxita Mora o a l'Estadi Comunal Joan Samarra com a excònsols. I per tant la Rosa, que era potser la més recent que és difunta, vam considerar que la passarel·la era una bona manera de fer-li també aquest homenatge i ficar-li el nom de la Rosa Ferrer. Però el de la Mercè Bonell sí que va ser diferent. Aquí va ser ben bé una voluntat de dir, home, hi ha molt pocs carrers a noms de dones en aquest país, i Andorra la Vella en aquest cas, particular, que era el que a mi m'afectava. I vam dir, no, hem de posar un nom de dona en un carrer. És veritat que no tens tampoc l'oportunitat de batejar gaires carrers, perquè la majoria ja tenen els noms i el que no faràs és treure un nom d'una persona per posar-li un d'una dona o d'un home. Aleshores vam tindre l'ocasió de tindre aquest carrer, que està aquí, a la Batllia, i vam pensar, bé, doncs una dona, qui millor que la Mercè Bonell, perquè va ser la primera dona consellera. I crec que va ser un primer pas cap a la normalitat i el que avui tenim. Avui tenim un Consell paritari, que ningú ja no es qüestiona que hi ha més dones, més homes, i per tant vam pensar que era maco, ja que ficàvem un nom de carrer i que el vam buscar després per una dona, que fos la Mercè Bonell.